Bona nit. L'atur ha tornat a pujar a Terrassa. El novembre va tancar-se amb 23.600 persones sense feina a la nostra ciutat. La xifra representa un increment del 0,1% respecte al passat mes d'octubre. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Terrassa s'ha adherit a la Red de Ciudades para la Accesibilidad, que s'ha constituït avui a Madrid, coincidint amb el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. El ple municipal ho va aprovar per unanimitat. Terrassa recuperarà al gener bona part del Parc del Nord ocupat per les obres del perllongament dels ferrocarrils. L'obra abasta una superfície de gairebé 7.000 metres quadrats. Més de 250 tècnics participen en les jornades de teatre i municipi i en el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals, que té lloc aquests dies a Terrassa. Les conclusions es transformaran en polítiques culturals. El Sant Cristòfol no reacciona, suma una nova derrota i tan sols ha aconseguit un punt dels últims 27 possibles. A més, diumenge els de Paco Maestre van caure golejats per 5-0 amb el Canyelles, equip que estava empatat amb la classificació amb els parroquials. Als esports també veurem quins equips agarencs tenen opcions de lluitar pel títol al Campionat de Catalunya masculí d'hoquei herba. Amb la Gara, moltes opcions de lluitar per aquest títol. I també analitzarem la jornada d'hoquei patins. No ha estat un bon cap de setmana pels representants terrassencs, amb derrotes pels dos equips de l'esfèric. Lleuger increment de l'atur a Terrassa. Al mes de novembre, la xifra va incrementar-se en un 0,1%, 33 persones més que a l'octubre. Així, el nombre de treballadors sense feina a la nostra ciutat supera els 23.600. A diferència de la lleugera millora registrada al conjunt de Catalunya, l'atur a Terrassa ha augmentat al novembre, tot i que de forma gairebé imperceptible. El tancament del mes deixa una bossa d'aturats de 23.685 persones, 33 més que l'octubre, un 0,1% d'increment. Des del juny no es registra cap baixada de l'atur a la ciutat i en aquests 5 mesos el col·lectiu de desocupats ha crescut en 500 persones. En tot l'any, però, el balanç és positiu i el nombre de persones sense feina ha baixat en 124, un 0,5%. La taxa d'atur a Terrassa és ara del 20,8%. En canvi, a la comarca, l'atur ha baixat lleugerament en 152 persones, és a dir, un 0,2%. Avui al Vallès Occidental hi ha 84.637 persones sense feina, que representen un 17,9% de la població activa. En els darrers 12 mesos, el col·lectiu d'aturats ha baixat en gairebé 1.900 persones, un 2,2% menys. A Catalunya, l'atur ha baixat en 2.475 persones i voreja les 640.000. És el primer cop que la dada baixa en un mes de novembre. A Espanya, en canvi, les persones sense feina augmenten 4.512. La SECOT considera necessària la creació de polítiques actives d'ocupació que generin llocs de treball i evitin que se'n destrueixin dels ja existents. Entre les propostes, més polítiques actives vinculades a la formació i amb una rebaixa en la quota patronal a la Seguretat Social. I nova protesta contra la llei d'administracions locals. Comissions Obreres ha organitzat una caravana de cotxes. La comitiva ha sortit aquest matí de diferents punts de Catalunya fins a arribar a la ciutat de Barcelona. Al Vallès Occidental, el punt de partida ha estat l'estació d'autobusos de Terrassa. Els sindicats protesten així contra aquesta reforma de llei impulsada pel govern central del Partit Popular. Consideren que els canvis eliminen serveis municipals i que buida de competències als ajuntaments. Més coses. Els alumnes catalans suspenen en ciències i també en matemàtiques. L'únic aprovat l'aconsegueixen en comprensió lectora. Així ho apunten els resultats de l'informe PISA 2012 que s'han conegut avui. Els resultats de l'informe PISA, que ha analitzat 28 milions d'alumnes de 65 països, demostren que tant a Catalunya com a Espanya els resultats dels estudiants no milloren respecte a l'últim informe. Així, Catalunya suspèn en ciències i matemàtiques i només aprova en comprensió lectora. Respecte a fa 3 anys, Catalunya ha empitjorat en 2 dels 3 àmbits avaluats. En concret, la nota en comprensió lectora se situa en 501 punts, 5 per sobre l'OCDE, 12 per sobre la mitjana europea i 13 per sobre l'espanyola. En canvi, en matemàtiques, la mitjana catalana ha estat de 493 punts, per sota les mitjanes de l'OCDE europea, però per sobre l'espanyola. I en ciències, els alumnes catalans obtenen 492 punts, també per sota de totes les altres mitjanes.
Un punt de trobada per l'empresariat, per debatre i també per parlar dels reptes de futur. És l'objectiu de la primera edició del Fòrum Empresarial Palau i Rius. Avui se n'ha fet la primera sessió impulsada pel despatx terrassenc. El convidat ha estat Marc Vilallonga, secretari del Consell d'Administració de Morabanc, Andorra. Vilallonga ha explicat les oportunitats que ofereix el País dels Pirineus als empresaris assistents en aquesta jornada. Cal recordar que després de la fusió d'ara fa un any, l'oficina administrativa Palau i Rius s'ha convertit en la firma més important del Vallès en el seu àmbit. Terrassa ja forma part de la xarxa de ciutats per l'accessibilitat. L'organisme vol ser un espai de debat i també d'intercanvi d'idees, tot plegat per treballar en favor d'unes ciutats que siguin accessibles per tothom. Terrassa s'ha adherit a la Red de Ciudades per a l'Accessibilitat, formada per una seixantena de municipis i organismes i que s'ha constituït aquest dimarts al matí a Madrid. El ple de l'Ajuntament així ho va aprovar per unanimitat el passat dijous. Terrassa incorpora com a una de les seves màximes prioritats la garantia del dret de les persones a l'accessibilitat universal i des de fa molts anys ha impulsat diverses actuacions. De fet, és una de les primeres ciutats que va comptar amb un pla d'accessibilitat aprovat l'any 2004. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha assistit a l'acte que ha tingut lloc al Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat i que s'ha enmarcat en la celebració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. La nova xarxa vol ser l'espai i l'instrument per al debat i l'intercanvi d'idees i experiències en el món de l'accessibilitat universal. Un altre dels objectius és que es pugui donar a conèixer aquesta tasca i les actuacions que s'estan portant a terme a les ciutats per millorar l'habitabilitat urbana i social, tot plegat mitjançant el disseny universal dels espais i serveis públics de les ciutats. Màlaga va albergar la constitució de la xarxa durant la celebració del Fòrum Internacional de Disseny Universal, organitzat per la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. També ha estat qui s'ha encarregat d'impulsar aquesta iniciativa i d'estendre-la en el territori. També els expliquem que el proper mes de gener acabarà en bona part de les obres al Parc del Nord, una zona que està afectada pels treballs de perllongament dels ferrocarrils a Terrassa. A més, també s'enllestiran les actuacions a punts, com ara les Hortes dels Frares o el Torrent Montner. D'aquí a un mes, al gener, Terrassa recuperarà bona part del Parc del Nord després de les obres de reurbanització que està executant la Generalitat amb les obres de perllongament de ferrocarrils. L'obra abasta una superfície de 6.950 metres quadrats del parc i restablirà el pas en un tram d'uns 100 metres lineals del passeig 22 de juliol, que també està parcialment ocupat per les obres. Els treballs inclouen principalment la reurbanització del parc amb la formació de zona verda i recuperació de la vorera, carril bici i carril d'aparcament del mateix passeig 22 de juliol. També se'n reposarà un espai de jocs infantils, així com la construcció de camins, la plantació d'arbres i instal·lació de bancs i punts de llum. També es farà la reposició de la zona verda de la mitjana del passeig i la reubicació de passos de vianants. Un cop finalitzades les obres, encara es mantindrà ocupada una part del parc per tal d'executar els treballs d'arquitectura de la futura estació. D'altra banda, en les últimes setmanes han començat altres treballs de recuperació o de minimització dels espais ocupats per les obres del metro de Terrassa. És el cas de les Hortes dels Frares, el Torrent Montner i el dipòsit de trens que es localitzarà a l'extrem nord del perllongament. Més coses. El passat 25 de novembre es va presentar públicament Àgora Terrassa, un nou organisme de participació ciutadana que està obert a tothom. I ara una comissió s'encarregarà de canalitzar i també de donar forma a les diferents propostes que reben. El passat 25 de novembre, Àgora Terrassa es va presentar a la ciutat en un acte al Teatre Alegria. Aquesta ha estat probablement l'acció més important fins ara d'aquesta nova eina de participació ciutadana, donar-se a conèixer i que tothom qui ho vulgui s'hi pugui adreçar. L'objectiu principal és, des de baix, fer propostes als de dalt. Darrere l'acte del 25 de novembre hi ha la Comissió Dinamitzadora d'Àgora Terrassa, impulsada per l'Ajuntament i en la que es reuneixen periòdicament 10 persones representatives de la societat civil terrassenca. La crítica és una paraula que m'agrada per definir Àgora. Crítica en el sentit kantià del terme, podríem dir, en el sentit d'anàlisi exhaustiu de la situació, però no només crítica alhora, sinó també crítica, també demanda, també proposta. La veritat és que és un procés que ens ha costat posar-nos a tots d'acord de com tenia que ser, però el que teníem clar és que tenia que fugir
de partidismes, tenia que ser amb una visió àmplia i tenia que ser sense una data de finalització, sinó un procés constantment actiu. Jo crec que aquí està la novetat, no? En què persones que teòricament no estem en el dia a dia de la política, intentar rescatar aquesta il·lusió per la participació, que al final és l'objectiu dels dinamitzadors. No és fer propostes, sinó treballar aquestes propostes, diríem, el naixement d'aquestes propostes, diríem, de la societat civil. Bàsicament, el punt on som ara és amb acabar de definir quines són les preguntes adequades que ens hem de plantejar i quina és la metodologia per abordar-les i per acabar fent que aquestes preguntes es puguin traduir en plans d'acció o en propostes concretes. Que l'Àgora el que ens agradaria és que fos quelcom permanent, un procés que sempre permetés al ciutadà doncs, traslladar aquesta inquietud. El Teatre Alegria, Àgora Terrassa, ja va recollir les primeres propostes per millorar la ciutat i preparar-la per als reptes de futur. També es poden fer aportacions contínuament per internet a través del seu blog. Canviem de tema i els expliquem ara que els Mossos d'Esquadra han activat la coneguda com a operació o com a Pla Grèvol, un operatiu que es posa en marxa per Nadal. La intenció és garantir la seguretat dels principals eixos comercials de Catalunya, també a Terrassa. El pla, que ha començat aquest dilluns, estarà actiu fins al proper 13 de gener. La policia també ha donat diferents consells de seguretat a comerciants i a associacions. El Grèvol també dedica molta atenció a l'oci nocturn, a la mobilitat i als espais públics, sobretot en aquells punts on es fan activitats amb motiu de les celebracions de Nadal. I d'altra banda, el Partit Popular ha presentat a Terrassa la pàgina web És Família, un portal que té l'objectiu de difondre les polítiques socials del partit, sobretot potenciant els valors al voltant de la família. El Partit Popular ha presentat a Terrassa la nova pàgina web És Família, amb presència també a Facebook i a Twitter, amb l'objectiu d'interactuar amb la societat. El nou portal neix, diuen, per difondre les polítiques socials del Partit Popular, valorar i potenciar la família com el nivell bàsic de l'estructura social i desmitificar que les polítiques socials són d'esquerres. I un mite que jo crec que com a mite s'ha de trencar, perquè no és cert, és un mite, és a dir, no és una realitat, és que l'esquerra s'ocupa del benestar social de la gent i la dreta s'ocupa de l'economia. No. Miri, l'esquerra s'ocupa de l'economia i del benestar social i nosaltres ens ocupem del benestar social i de l'economia. Amb accents i maneres de fer-ho diferents, però amb el mateix objectiu, que és el benestar dels ciutadans. L'acte, celebrat aquest dilluns al vespre al Casal Cívic de Can Aurell, davant els diputats i regidors del partit, coincideix amb els actes commemoratius del Dia Internacional contra la Violència Masclista. La diputada al Parlament, Marisa Chandri, ha ofert la conferència La violència domèstica al preu del silenci, centrada en la necessitat de reforçar l'educació escolar i familiar, recuperar valors com la comunicació, la tolerància i el respecte i millorar les campanyes de sensibilització. I el Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany acull aquests dies la mostra Drets Humans Encara, un recull de les vinyetes de diferents humoristes. A través de les il·lustracions es vol cridar l'atenció sobre la vulneració dels drets fonamentals. El retrocés que estan patint els drets humans al món a través de les vinyetes de diferents humoristes gràfics. D'aquesta manera, l'advocacia espanyola ha impulsat l'exposició itinerant Drets Humans, encara, que aquests dies es pot veure a Terrassa, al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. És una miqueta el recull del sentiment de molts advocats, de molta gent de la justícia, d'ironitzar sobre si encara tenien drets humans, no? Una cosa tan indispensable, tan essencial doncs, per la gent, perquè hi ha certes actuacions governamentals dels poders públics que ens fan pensar doncs, que a dia d'avui probablement doncs, no es tinguin en compte els drets humans. La mostra coincideix amb el 65è aniversari de la Declaració Universal dels Drets Humans i recopila treballs de noms tan reconeguts com Forges, Máximo, Peridis, Gallego y Rey i Mingote, a qui també es ret homenatge amb l'exposició. Així, fins a 45 il·lustracions que, a través del prisma de l'humor, volen cridar l'atenció sobre la vulneració d'uns drets fonamentals avui en perill
i sacsejar consciències. Fins ara pensàvem doncs, que els drets humans es vulneraven als països en desenvolupament, però ara ha arribat a casa nostra. Ens trobem que es vulneren a molts, amb una persona que la desnonen, amb una persona que no té aliments, i creiem que una exposició d'aquesta sensibilitat serveix doncs, per seguir conscienciant a la ciutadania a la defensa dels drets humans. La mostra Drets Humans Encara es podrà veure fins al 14 de desembre de 9 del matí a 10 de la nit en aquest equipament públic del districte IV. Tots els ingressos derivats de la venda del llibre catàleg de l'exposició aniran destinats a Càritas i al Banc d'Aliments. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Un bloc de notícies que ens presenta, com és habitual, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que amb hoquei herba, amb hoquei patins, però amb la pregunta del dia, que seria què li passa al Sant Cristòbal? Doncs porta una trajectòria totalment diferent del que parlàvem del Terrassa, no? Ahir, que parlàvem que porta velocitat de creuer. Doncs bé, el Sant Cristòbal està a la UBI, a la UCI. Aquest malalt no acaba de reaccionar, no s'acaba de recuperar. I pinta malament, la veritat és que, i més en aquest últim partit, que realment possiblement ha enfonsat una miqueta més el conjunt perquè era un rival directe. Era un rival directe. Ara s'atura la competició, a veure si això serveix una miqueta per calmar els ànims al municipal de Can Anglada. Bé, la derrota per 5-0 contra el Canyelles, com dèiem, un rival directe, enfonsa una miqueta més el conjunt de Paco Maestre, que tan sols ha sumat un punt dels últims 27 possibles. La Lliga s'atura ara i es reprendrà el 15 de desembre, quan el Sant Cristòbal rebi la visita al Farners. El Sant Cristòbal s'ha quedat últim en solitari a la classificació després de perdre diumenge per 5-0 amb el Canyelles, un equip que comptava amb els mateixos 7 punts que els parroquials. Víctor, al quart d'hora, va avançar els barcelonins en culminar un ràpid contracop. Els de Paco Maestre van tornar a donar moltes facilitats en defensa i Fran Fortuny, un minut abans del descans, va fer pujar el 2-0 al marcador. Aquest segon gol va fer molt de mal als parroquials, que van encaixar 3 gols més en el segon temps. Víctor repetiria en el minut 50, després de rebre una assistència de Cristian. Dani Martínez, davant la passivitat en defensa dels agarencs, va batre Jonathan i va fer pujar el 4-0. El cinquè i definitiu del Canyelles va arribar a l'últim minut, en una gran acció personal de Casulleres. La Lliga a la Primera Catalana s'atura durant una setmana. Diumenge, dia 15 de desembre, el Sant Cristòbal rebrà el Farners al municipal de Can Anglada. Per la seva banda, el Javac també va perdre en aquesta darrera jornada. Va ser a la ciutat esportiva Dani Jarque per 3-1 davant l'Espanyol. Deixem el futbol i parlem d'hoquei herba. La Lliga, en la categoria masculina, ja es va aturar fa un parell de setmanes, però està per decidir-se encara el títol del Campionat de Catalunya. Aquest dissabte es va reprendre aquesta competició amb la disputa de partits corresponents a la penúltima jornada. El Club Agara, líder del grup B, va golejar 11-0 al Catalunya. Un partit que no va tenir color, ja que hi ha una clara diferència de potencial entre totes dues plantilles. Els de Patricio Quinan jugaran aquesta nit al camp del Júnior amb la primera posició en joc. Els santcugatencs tenen els mateixos 6 punts que els del Pla del Bonaire. Al grup A, el Polo ja es va assegurar el primer lloc. L'altra plaça, per les semifinals, se la disputaran l'Atlètic i el Futbol Club Barcelona, que s'enfronten el proper diumenge a Can Sales. Les semifinals i la final pel títol tindran lloc el 14 i 15 de desembre a les instal·lacions del Polo. No deixem l'hoquei, però parlem de l'hoquei Lliga femenina. L'Esferi continua sense retrobar-se en la victòria. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez tenia un partit molt exigent a la pista del Palau de Plegamans. La falta d'encert de Caragol van condemnar les agarenques, que van perdre per 2-0. L'Esfèric va sumar dissabte la quarta derrota a l'hoquei Lliga femenina. El conjunt dirigit per Guillem Pérez va perdre per 2-0 a la pista del quart classificat al Palau de Plegamans, un dels equips cridats a disputar el títol de Lliga aquesta temporada. Les agarenques van fer un bon partit, però un cop més van estar renyides amb el gol. Regina Flix, Marta Montpart i Sílvia Ferrer van poder avançar el seu equip durant els primers minuts. La reacció de les locals va ser immediata, però es van trobar amb Judit Morera, molt segura sota pals. De fet, les porteres de tots dos equips van ser les clars protagonistes amb les seves aturades. Però quan la primera part ja estava a punt de finalitzar, Laura Puigdueta va transformar un penal, arribant al descans amb l'1-0. En el segon temps, el Palau es va fer amb el control del partit i va posar setge sobre la porteria de l'Esfèric, però Judit va ser tota una muralla.
Les terrassenques només van crear perill en xuts llunyans i en una acció on Anna Fontdeglòria i Laura Manzanares no van poder superar la portera local. El Palau, que va ser qui més ho va intentar, va acabar sentenciant en el darrer minut del partit. Berta Busquets va robar una bola i va combinar amb Paula Ferrón, que va iniciar un ràpid contracop per fer pujar el 2-0. Nosaltres ho hem donat tot, elles també, hem tingut ocasions per una banda i per l'altra, molt ajustat, decidit el penal de la primera part. Bueno, la hockey l'estem jugant com l'estem jugant, tenim un problema de cara a gol, no en fem, i a vegades, doncs, per petits detalls, doncs, acabes perdent un partit. L'Esfèric és desè a la classificació amb 5 punts, a 2 dels llocs de descens, tot i que té pendent 2 partits per disputar. L'hoquei Lliga Femenina s'atura fins al proper mes de gener, ja que a finals de desembre es disputa el Campionat d'Europa. I a la primera catalana masculina d'hoquei patins, l'Esfèric no va tenir opcions a la pista del segon classificat, el GEC. El conjunt que dirigeix Kevin Rodríguez, que es va desplaçar a Girona amb moltes baixes, va perdre per 5-1. Els locals es van avançar amb 2 gols, però Ricard Sellarès, a 5 minuts pel descans, va reduir les diferències. En el segon temps, els terrassencs van acusar físicament la falta de banqueta i en cap moment van tenir forces per poder equilibrar el partit, encaixant 3 gols més. L'Esfèric ocupa ara mateix la desena posició amb 12 punts. Doncs no ha estat tampoc una jornada positiva per l'hoquei patins i com a moltes competicions, Òscar, aquest cap de setmana s'atura, no hi ha ni waterpolo, ni futbol, ni handball, ni bàsquet. Hi haurà hoquei herba, que és una de les competicions que seguirem perquè la veritat és que està molt interessant com acabarà la competició femenina d'hoquei herba. Bueno. Ja veig que ha enganxat el telèfon a la redacció i buscant notícies sota de les pedres per poder explicar-les aquí, Joan. És el que farem. És el que moltíssimes farem. Gràcies i fins demà, Joan, que vagi bé. Adéu. Adéu. Han arrencat a Terrassa les jornades de teatre i municipi, unes sessions per parlar i per debatre sobre el present i sobre el futur de les sales de teatre al món local. Hi participen prop de 300 persones arribades d'arreu del país. Els pobles i ciutats de Catalunya són els principals inversors en cultura. L'any 2011 els municipis hi van destinar 583 milions d'euros i 117 més que provenien de les subvencions de la Diputació. Al mateix exercici, la inversió de la Generalitat era de 325 milions d'euros. Terrassa aplega tot el coneixement sobre arts escèniques i musicals del país. Amb motiu del centenari de l'Institut del Teatre, 250 persones s'han inscrit a les jornades de teatre i municipi per reflexionar sobre els reptes de futur de les sales municipals. La crisi ha obligat a buscar fórmules per mantenir la vitalitat i la qualitat de la programació. En els discursos d'obertura de les sessions s'ha fet referència a la cultura com a element cohesionador de la societat i també bé com a motor econòmic. Aquest és l'encert del plantejament d'aquestes jornades que reconeixen la vitalitat escènica als nostres pobles i ciutats i aspiren a abordar com gestionar millor els equipaments escènics en una etapa carregada de dificultats i alhora també d'expectatives. L'increment de l'IVA, per exemple, pot suposar la reducció de 530 milions d'euros en els ingressos de taquilles, la pèrdua de 4.500 llocs de treball directes i el tancament del 20% de les empreses de la indústria cultural. Però també és extremadament inquietant l'impacte profund d'aquestes polítiques anticulturals a mig i llarg termini, a menys cultura, per tant, menys democràcia. El Teatre Alegria acull dimarts i dimecres 3 sessions sobre temes diversos: programació i producció, gestió i finançament i funció social del teatre. Estan organitzades per la Diputació i l'Institut del Teatre. A les jornades li seguirà el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya dimecres a la tarda a càrrec de la Generalitat. Les conclusions d'aquest anàlisi acabaran aplicades en les polítiques a curt termini. I d'altra banda, i un any més, Creu Roja ha posat en marxa la campanya de recollida de joguines. A Terrassa, moltes entitats col·laboren amb aquesta iniciativa. Aquest és el cas del Club de la Gent Gran de Campalet. Aquest dissabte han organitzat una exhibició de banys de saló. Els assistents han portat joguines i també aliments pel gran recapte. L'acte ha comptat amb la presència de la regidora de promoció de la Gent Gran, Josefina Soler, i també del regidor José Manuel
Cárdenas. Les joguines es donaran a la Creu Roja, que les repartirà ara a les famílies més necessitades. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi.